Molt bona tarda. Gràcies per estar amb nosaltres, per cuidar-nos. Comencem un dia a la vida proposant-los un nou còctel per aquesta tarda d'estiu. El combinat d'avui conté unes gotes de memòria històrica que les posarà al flequer que va fer els pans a en Dalí, un polsim de relaxament amb un dels impulsors dels creuers a casa nostra, un pessic de vida pràctica a càrrec del responsable d'una botiga de roba de segona mà, un rajolí de creativitat aportat per l'inventor d'un somier que es mou quan la criatura plora i una dosi d'entreteniment amb un entrenador de carregols de competició. I per acabar-ho d'adobar, tindrem un especialista en gastronomia, el senyor Josep Maria Blasi, secretari de l'Associació de Cases Fonda de Catalunya. El nostre primer convidat és el flequer de Salt. La seva història no seria gaire diferent d'altres flequers de la comarca, si no fos perquè un dia a la vida va rebre un encàrrec insòlit: fer pans pel pintor Salvador Dalí. Justament els pans que es poden veure al Museu Dalí de Figueres. Els presentem al senyor Pau Masó i Fàbrega. Bona tarda, benvingut. Com és tan amable? Aquí té vostè una cadira. Hola. Perfecte. Gràcies per venir. Perdó, és Masó o Massó? Masó, una sola S. Una sola S, eh? Molt bé. Senyor Pau Masó i Fàbrega, perquè m'han dit que vostè té molt interès en que digui el seu segon cognom. Sí, el segon cognom jo crec que no s'ha d'oblidar mai, perquè sense la mare, Fàbrega és el nom del cognom de la mare, sense la mare jo no estaria aquí. Per tant, no és pas just que s'arraconi el segon cognom. Jo sempre, ja amb l'edat escolar, sempre em feia posar Pau Masó i Fàbrega. Doncs queda ben clar, té tota la raó, que sense les mares no seríem aquí cap de nosaltres. No, s'hauria de fer servir sempre. És injust no dir el nom de la mare, és veritat, és un mal costum aquest, eh? Aviam, un dia a la vida vostè es va fer famós, doncs perquè va rebre un encàrrec d'uns pans. Vostè era flequer de Salt, a Girona, i el senyor Dalí o algú de part del Dalí li va encarregar uns pans. No va ser ell mateix, no? No, no va ser. Va ser fruit de la casualitat, això. Perquè a casa meva havia treballat un artista guixaire de Girona anomenat Narcís Pericot. Era en una ocasió en què jo vaig renovar una mica la casa. La meva casa era feta de l'any 1834, té una colla d'anys ja, I llavors, volent-ho remenar una mica, vaig cridar a aquest guixaire perquè em fes unes motllures pel sostre, perquè aquelles parets nues, amb aquells angles tan aguts i d'això, quan estàs allí i reposes, sembla que et punxen. En canvi, si tens una mica de decoració en el sostre i estàs despert, quan ho mires allò sembla que t'abraça, que t'ajuda una mica. I aquest home hi va treballar molt de temps, vàrem congenar, érem molt amics, en qüestions de llibres i de música i de tot. Llavors un dia va venir, al cap de temps, i m'ha dit que havia fet obres ell per a la casa de Port Lligat d'en Dalí. I en Dalí li va preguntar si coneixia algun flequer que hagués fet pans de motllo. Vull dir, pans de crostons. I ell li va dir, sí, hi ha un flequer Salt que suposo que n'ha fet, perquè és ja un home gran, jo llavors ja ho era, diu, i abans el pa aquest de crostons es feia a totes les fleques. Gairebé totes en feien, pans de crostons, feien pans de colze i pans en forma de corona i tot això. De manera que no és pas cosa d'ara. El que passava és que llavors el senyor Dalí no devia haver buscat molt o no va trobar ningú, perquè llavors hi havia gent jove, i havien de ser els grans, els que estàvem acostumats abans a fer-ne. Llavors me va dir si em volia fer, em vaig fer-ne un, és aquest, precisament. Bueno, aquest és un de tants, un sol, i d'aquell sol que jo vaig fer em van treure 18. El senyor Dalí només en volia 18. Jo vaig dir, digue-li que em faràs 19, vaig dir amb el senyor Pericot, que un me'l quedaré jo. I li va dir, aquell xicot, perquè el senyor Dalí sempre deia, aquell xicot de Salt no ha pas vingut encara, perquè em va dir, digueu-li que un dia em vingui a veure, que parlarem. Aniràs un dia i li diràs si et vol fer Dalí aquí darrere.
Però, mireu, aquell adagi català que diu el que puguis fer avui no ho guardis per demà és ben cert. Perquè jo anava deixant passant, dius, ja hi aniràs. Era relativament jove encara. Ja hi aniràs un dia, però el dia es anava allargant, no hi vaig anar-hi mai. Mai de la vida. Aquell, el senyor Dalí a vegades deia amb el guixari, deia, no pas vingut aquell xicot. Ja vindrà un dia, segurament vindrà. Jo sempre pensava que tenia molt de temps endavant, però la vida és molt breu, encara que no ho sembli. Per tant, ja va començar a posar-se malalt llavors el senyor Salvador Dalí, ja no hi vaig anar-hi i això va quedar sense firma i va acabar d'aquesta manera. No vàrem poder parlar mai. Llàstima, no? Sí, em sap molt de greu. Sí, me sap greu. Molt, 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 molt. Aviam, aquí damunt la taula... Digue'm. De totes maneres, n'hi ha 18 allà amb una porta que hi ha allà que fa... per entrar en un petit jardí molt coquetó que hi ha allà, i allà hi ha aquest pans. Jo pensava un dia anar-hi i fer-m'hi una fotografia amb aquest pans, però no em van deixar entrar a la màquina, van dir que no, que era impossible, que no deixaven pas entrar màquines allà. Llavors, més endavant, amb motiu d'una entrevista que m'han fet amb aquesta revista que em sembla que és aquí, que diu Girona Gastronòmica, doncs varen venir, varen fer el que dic aquí, tota aquesta cosa, i llavors un dia em varen trucar des de la Fundació Gala Dalí, una senyora que va dir que es deia Montserrat Alguer. A veure, em va demanar permís perquè el que explico jo sobre la forma de fer el pans, si ho volien publicar per uns catàlegs que havien de fer. M'ha dit, diu, si vostè ens dona permís, jo no ho sabia, que perquè unes manifestacions que un ha fet es hagués de demanar un permís a l'autor. Va dir que sí, que es havia de fer. Jo vaig aprofitar l'ocasió per dir-li que m'agradaria. Diu, no pateixi pas. Diu, escolti, si un dia ve per aquí, avisa amb anterioritat, li farem tantes fotografies com vulgui al costat d'aquest pans. Doncs mireu, l'home ensopega 2 vegades amb la mateixa pedra. Tampoc hi vaig anar-hi. Encara hi he d'anar-hi. No hi he pas anat encara. Calculo que un dia potser hi aniré, ja veurem. Llavors es va complicar per mi, perquè vaig perdre molt la vista, a més, molt difícil anar pel món. Senyor Masó, em permeti que anem per parts. Vostè ha portat un pa que ha deixat aquí damunt la taula. Aquest és un pa de guix. Sí. O de què és aquest pa? Els que hi ha allà també són de guix. No, perdoni, el que hi ha damunt la taula. Aquest que hi ha damunt la taula. Sí. Aquest és de guix. Sí. És de guix. Aquest és el que va fer el guixaire. És un dels que va fer el seu guixaire, no? Com? És un dels que va fer el guixaire. Sí, em va fer 19. Amb el seu motllo. 18 per posar allà i un per portar-me per mi. Molt bé. Però a mi m'agradaria primer ensenyar com feia vostè el pa. Això com se diu? Pa de 3 crostons o pa de crostons, només? Pa de crostons. Pa de crostons. Molt bé. Doncs aquí tenim una fotografia on el veurem a vostè fa uns pocs anys treballant a la seva fleca, posant dins el forn amb la pala traient, en aquest cas, un d'aquests pans de 3 crostons o pans de crostons. I ara, si ens ho permet, per recordar la memòria a tots els espectadors, veurem unes imatges on es veu la façana de l'edifici del Museu Dalí, de Figueres, ja l'estem veient. Aquests són els pans que hi ha col·locats a la paret, que són el mateix motllo que ens està ensenyant el senyor Masó aquí al plató. Són uns pans que decoren tot l'edifici del Museu Dalí, a part dels que hi ha amb aquesta porta que vostè ens deia. És a dir, després se'n van fer molts més per acurar tota la decoració de l'edifici. Esclar, ja ens ho pensàvem que no podien ser de pa, de farina, vull dir, que s'havien fet algun motllo. Vostè és l'autor del motllo, i amb aquell motllo en van fer 18, com ens explicava. Vostè se'n va quedar un, que és aquest que tenim de record damunt la taula, i llàstima que no estigui signat pel Dalí. Sí, em sap molt de greu. Llàstima. Sí. De totes maneres, tampoc hi penses pas massa. És només com ve una ocasió com aquesta, o com li diré jo, com es va morir, per exemple, dius, quina llàstima, escolta'm, no tens un record. És a dir, la firma no la tens, havent-la pogut obtenir, de totes maneres. De totes maneres, aquells 1.200 que hi ha a la façana de la Torre Galater, van ser reproduccions d'aquells 18 que hi ha allà. Dels 18 originals seus. Per tant, van perdent format. Si d'aquest en fas un altre i d'aquell en fas un altre, van perdent sempre. Aquest realment, si el poguéssim veure aquí amb lupa, té tota la textura del pa fet a la fleca, fet al taulell de feina. Podem veure, parlant de taulell, el veiem a vostè ara amb el seu taulell de feina, quan està amassant el pa, quan fa la massa del pa, li donen la forma i realment veiem que el moll original és ben igual que els altres que té vostè acabats aquí al darrere, aquests són pans més petits. Quan varen voler publicar aquest número de Girona Gastronòmica, m'ho varen dir que si vindrien, que vindríem a oferir unes fotografies de quan treballava i de quan en feia un de pa. De manera que aquests que es veuen aquí no tenen per res que veure amb aquest. Són més de cap aquí, són més nous aquests que en podríem dir-ne.
ja que s'ha referit vostè a la revista Girona Gastronòmica, Això veurem mateix, sí. la portada, una part de la portada de la Girona Gastronòmica de la revista. Ara ho veiem, on hi ha el pa, realment de farina cuit, i sempre amb el model de guix al costat, que és la referència més exacta i immediata de la creació. Perquè es veus la diferència que hi havia entre aquest i després el de debò, que podríem dir, el cuit de nou. Però tot i així, tot i estar a la façana, tot i ser de guix, tot i ser de motlla, estan ben conservats, sí? Estan ben? Conservats. Vull dir, encara fan maco, encara fan goig, eh? Oh, bueno, és que aquells em penso que no són pas de guix, aquells. Els de la façana, no? No, em penso que els van fer de ciment o alguna cosa semblant. Perquè el guix a l'exterior ja resisteix temps, però no pas molt un temps indefinit, perquè és que les va filtrar la pluja, es va estovant i a última hora hi caient a bocins, suposo. Esclar. Imagino que haver format part de l'obra d'en Dalí li fa molta il·lusió, i gairebé tanta com tota la seva carrera professional. Miri, m'ha agradat. Va ser una pura casualitat, de totes maneres, eh? Gràcies al guixaire. Que em trobessin i gràcies al guixaire, així. De lo que estic molt orgullós és d'així, de la projecció, doncs, del meu treball. 86 anys, encara treballo, i la fleca, l'any vinent, si no hi ha res de nou, celebrarà el centenari. Farà 100 anys que el meu pare la va instituir, aquesta fleca. Aquest pa de crostons, perdoni'm, senyor Masó, és típic de l'Empordà o és... No, aquest pa es feia per allà a les comarques gironines, per aquí a Barcelona no ho sé, però per allà en feien per tot arreu. En feien sempre. Gairebé podria dir que aquest pa, o altres de colze, per exemple, que es feia marcant amb el colze, o altres en forma de corona, gairebé significaven una separació social, perquè la majoria de gent, abans de la guerra me refereixo, el pa que gastaven més era de 2 quilos i de 4. Aquí he portat una fotografia de la meva fleca de l'any 25. Sí, senyor. La vaig fer amb una càmera Kodak d'aquelles que en deien de caixó. Sí, ara on se veuen... Ara ho veurem, sí. Ho veurem no gaire gran, perquè és una fotografia molt petita, però sí, Déu-n'hi-do el que estem veient, eh? És un aspecte de la seva fleca, ja veiem que és una fotografia antiga, una balança. Això mateix. Les balances, i hi ha diversos tipus de pa, hi ha el de crostons, hi ha el de ratllat, n'hi ha un altre, doncs, el de pagès típic, diguem, més allargassat. Sí, però el tipus corrent era de 2 quilos i de 4 quilos. Clar, per les masies que es conservés més, no? Hi havia gent determinada que, perquè no menjava tard que fos, en demanaven un d'aquest, per exemple, o un de quilo, també, amb altra forma. La Raquel, perdoni, digui. Per la majoria de gent el gastaven llavors de 2 quilos i de 4. Sí. Anava a dir que la Raquel, la nostra companya... Bona tarda, Raquel. Doncs amb el públic ja hi ha algú que li vol fer alguna pregunta especialment a vostè, senyor Masó. Sí, en Jordi, que li agrada Dalí, sobretot la seva part de surrealisme, penso. Al seu darrere. I també una mica el Dalí, que va estar relacionat amb el cinema, també tinc entès, i ha visitat el museu, evidentment ha vist els pans, no? Evidentment. Aleshores, el que li volia preguntar és que, tot i que vostè diu que no va tenir molt de contacte amb el Dalí, si ell li va explicar alguna vegada quina simbologia o què significaven per ell aquests pans que els treia a tants quadres, a pel·lícules, i fins i tot em sembla que anava amb una baguette, a vegades, anava passejant amb una baguette al cap. No, com que no vam tenir cap contacte personal, no va poder explicar mai res. Però de totes maneres, jo penso que el seu pare, que era notari, i com dic, gairebé era una separació social el tenir pans d'aquests, jo crec que el seu pare, ell, poder de petit, va veure que a casa seva sempre havia ni pans d'aquests. I els records de la infantesa ens acompanyen tota la vida. Com més ganes va fer un, i en Dalí també llavors ho era bastant, devia recordar haver vist aquell pa a casa seva. I buscava en algun lloc algú que pogués fer un pa com aquells de la seva infantesa. Jo suposo que era per això. Sí, ja havia fet algunes coses, aquest bon home, amb aquestes barres de pa i tot això. Ara en diu un pa francès, no entenc pas per què, perquè de barres s'havien fet sempre, també eren barres de quilo. Per tant, eren barres ben bé d'aquí, també. D'acord, gràcies. Moltes gràcies, senyor Pau Musó, moltíssimes gràcies per haver-nos portat aquest exemple del seu art que ha contribuït a formar part ja per la història de l'art d'en Dalí. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies. Molt amable. Molt entorn, Gràcies. Adéu-siau. Fins una altra. Molt bé, gràcies. El Port de Barcelona s'ha convertit